Dilluns és dia de Centre d'Esports Sabadell. Dilluns a les 9, dilluns a les 9, divendres a les 9, divendres a les 9, no passa res. Jugarem, estem encantats d'estar al món professional. Per tercera ocasió en les darreres 4 jornades, el Sabadell jugarà en dilluns i el brot de Covid sorgit a la plantilla del Logroñés, ja controlat, no ho impedirà. Baixes per coronavirus, baixes per lesió, baixes per sanció són les que té el Logroñés, però Hidalgo avisa. Podran treure un 11 de garanties. Està clar que sí que tindran problemes per fer una convocatòria, però l'11 que treuran és molt similar al que porten jugant les últimes setmanes i aquest 11, que és similar al que va jugar la primera volta, es va posar les coses molt complicades, sabem de la dificultat del partit. El Sabadell arrencarà el partit en descens després dels resultats donats durant la jornada i només valdrà un triomf per sortir-hi. A la festa d'aquesta nit s'hi apuntaran Adri Cuevas i Pedro Capó, ja recuperats. No així Néstor Querol, lesionat del genoll fins a final de temporada, ni Pierre Cornut, sancionat. Agafeu paper i bolígraf perquè la cosa ve carregada. A 8:15, el Tribuna Preferent. A 9:15, inici de la Transmi. A 9:00, xiulet inicial al Temple. I a mitjanit, tancament del mercat hivernal. Dilluns és dia de Centre d'Esports Sabadell.